cort de França cap allà l'any 1700. El baró de Videt, conegut pels seus invents. El baró feia molts dies que tenia ficat l'ull en trobar un sistema pràctic de posar el cul en remull. Passejant-se per Versalles va trobar la inspiració. Veient uns ànecs sucant el cul a un sortidor, i va exclamar l'estranger: Eureka, je l'he trobat! C'est joli, rajolinet, que les oques tonifica, si la fica en una pica, mantindrà le pompis net. El disseny de l'artefacte, el baró molt oportú, li va prendre les atxures a Madame la Pompadour. Després tota la noblesa va esbandir-s'hi de bon grat, l'aparell feu tal neteja que va quedar homologat. Però envejós el populatxo també volia l'invent, per poder-s'hi estranyinar asseguts còmodament. I amb tota la camarilla van a vendre la Bastilla. Qu'est-ce que c'est merder? Preguntava la noblesa, la revolució francesa. Qu'est-ce que vous avez pensé? La Comuna de París va instaurar-lo per decret, per això sempre van junts la Comuna i el Bidet. I així gràcies a en Danton, en Marat i en Robespierre, totes les dones de França s'hi renten la pom de terra. I el baró amb aquest invent es va fer tan important com el comte de Foie Gras o el marquès de Croissant. I així va passar la història del Bidet cap a la glòria. I és que és tan refrescant, quin delit, quina palera, pel davant i pel darrere, pel darrere i pel davant. I és que és tan refrescant, quin delit, quina palera, pel davant i pel darrere i pel